em llegiré aquest llibre. Hola, lectors i lectores. Avui us vull recomanar aquest llibre. Se titula Amics Monstruosos. La il·lustració són de Gabriel Salvador. I la editorial són d'Animal Llibres. L'autora és Anna Manso. Avui em vull recomanar aquest llibre perquè passen moltes aventures. Va dir que un dia una nena que se diu Sandra va dir a la classe que mai havia vist una pel·li de por. I aleshores n'hi va mirar una. I mentre que la niñera se va roncant, se va despertar i va dir: "Vinga, a dormir, que ja està." Després, mentre que s'estava ficant al pijama, va veure un gat, un gos som. Llavors, va cridar la niñera, el van buscar per tot arreu, però no van trobar res. L'endemà, mentre que s'estava fent els deures, va tornar a aparèixer i va dir: "La taula del set està malament. Cridaré el meu amic, Gat Mòmia, i t'ajudarà, perquè ell n'hi sap molt de taula." Passen moltes aventures i ja no vos explico més, perquè si no vos el llegiríeu, i espero que vos agradi molt. Adeu!